M'han demanat que fes una investigació sobre les fotopolles. Per què els homes senten la necessitat d'enviar tota mena de fotopolles a totes les plataformes possibles? La primera fotopolla va ser a través d'un programa que es deia Mirk, cap al 1997 o al 1998. Jo devia tenir 16 anys. Molt complicat. Entraves en un canal i parlaves amb un tio. De cop, t'enviava una foto que trigava moltíssim a descarregar-se i al final... Ah! Era un tio despullat, amb el penis a la mà i una gorra vermella cap enrere. Ho vaig guardar en una carpeta dins del cap i vaig seguir amb la meva vida. Però allò em va marcar, perquè encara me'n recordo i m'agradaria que no els hi passés a noies joves. Les fotopolles abracen un camp molt ampli i dins d'aquest camp hi ha dones diferents. Hi ha dones que en rebran una i se'n riuran, d'altres ploraran, altres faran veure que els agrada i a altres els agradarà de debò. Es tracta d'un fenomen que vull examinar, desmitificar, domesticar, regular.